El consum de drogues està baixant, segons una enquesta del Ministeri de Sanitat. Parlem de cocaïna, cànnabis, tabac o alcohol. Ara bé, atenció perquè hi ha un tipus de drogues que, al contrari, es consumeixen cada vegada més. Sí, són els tranquil·litzants o les pastilles per dormir. Darrerament s'ha constatat que cada vegada hi ha més gent que en pren de manera esporàdica i els experts alerten, però, que és fàcil enganxar-s'hi i difícil sortir-ne. Hem parlat amb afectats que ho avalen. Ja no podia ni llegir, perquè no podia concentrar-me del tot, no podia prendre cap decisió. Jo treballava d'encarregada, ara en aquests moments ja m'equivocava bastant els canvis, i vaig venir al centre i a mi se diu que això és una droga, que és una droga més forta que la cocaïna i que la heroïna, i que m'acostarà moltíssim deixar una pastilla, una sola pastilla de 5 mil·lígrams. I jo no ho entenia, no entenia res, perquè per mi era una medicina. Els addictes als tranquil·litzants i les pastilles per dormir gairebé sempre les van començar a consumir per prescripció mèdica, però generen tolerància. Cada cop se'n necessiten més per aconseguir el mateix resultat i a vegades els consumidors s'automediquen i n'eleven les dosis. Són molt eficaços per tractar períodes aguts d'un trastorn d'ansietat, crisis d'angoixa, insomnis que no milloren amb tècniques psicoterapèutiques. Ara bé, administrats d'una forma crònica, durant mesos o anys, perden el seu poder terapèutic i, a més, generen dependència. Aquests medicaments, els hipnosedants, no tenen la mala imatge que tenen altres drogues, com per exemple la cocaïna, però en canvi els problemes que causen en l'addicte sí que són els mateixos i, per tant, el tractament també ha de ser el mateix. És per això que aquí fan teràpia els addictes als tranquil·litzants conjuntament amb addictes a altres substàncies, com l'alcohol o la cocaïna. Però la gran diferència és que la percepció de dependència a aquests fàrmacs és molt baixa, la capsa és molt barata i no costa gaire aconseguir que algun metge els prescrigui. És fàcil que se'n vagi de les mans. El nostre objectiu per important és situar els psicofàrmacs en el seu lloc adequat, donar èmfasi amb la responsabilitat del metge a l'hora de prescriure i evitar, de forma molt important, l'automedicació. M'ajudava a tot. Per mi era un comodín que fins i tot no em servia per la son. Em servia per... Si estàs amb els amics i em prenia mig somnífer, en comptes de dormir-me, em tornava més alegre i més obert. Quan em faltava, tot el contrari. I llavors a l'hora de dormir és la mateixa pastilla, però multiplicades les dosis. La desintoxicació física és molt lenta perquè provoquen símptomes d'abstinència molt forts i s'ha de fer sota control mèdic. I el més recomanable és combinar-la amb un treball psicològic de canvi d'hàbits. Puc dormir sense aquestes pastilles, sobretot que m'escoltin bé. Puc dormir, m'estic trobant a mi mateixa i que vaig entrar aquí amb ganes de morir-me i tinc ganes de viure.